Ara el que farem serà ensenyar-vos com afegir un enllaç a la Padlet, sí? Per començar, agafaré, sí? I què faig? Doncs agafo i copio l'enllaç, sí? Aquest enllaç ja m'ha quedat guardat. Ara me'n vaig a la Padlet, val? Vosaltres això ja anireu des del blog, però jo ho tinc aquí. I què faig? Doncs agafo i clico al més, val? I fico el nom de la cançó, per exemple, no me'n recordo quin era, però Dance for Me. Dance for Me, sí? No sé si es diu així. No, això és el títol, val? Puc escriure I like this song. Ui. I like this song, bla, bla, bla. I ara, important, me'n vaig aquí, sí, als enllaços, aguanto una estona, sí? Paste, ja m'ho posa, paste. Veieu que posa paste vol dir enganxar. Potser vosaltres ho teniu en castellà. Submit, sí? Ja m'ho ha posat, val? Després no us oblideu de fer un post, sí? Jo ara ho borraré perquè no és la feina que s'ha de fer, val? Va, vinga, així de fàcil.